començant una investigació per tu, però espera, te deixo arribar. Què te passa? Ai, ja me la contaràs, idò? Sí, perquè jo te vull donar feina perquè vull que triomfin molt. Gràcies. Vine cap aquí, que no te va bé. M'apareix fatal el que has comentat abans, això volia dir. Que jo cobri el triple que tu, vull dir. Què? Has comentat que tu cobraràs el triple que jo? De què m'hauries xerrat, tu? No, que m'apareix fatal que augmenti el nombre de majors de 65 anys que fan feina a Menorca. Sí, és fatal, s'hauria de fer qualque cosa, perquè jo, sincerament, ni a Menorca, ni a Mallorca, ni a Vicia, ni a Formentera. Jo no me veig fent feina en 65 anys fent aquí el pim-pam-llum. No me veig. No, ni jo. T'imagines? Els marcapassos que duríem no aguantaries. Però jo dic, no ho aguantara, imagina't si dugués un marcapassos. Ja m'haguessin morta. Fatal això de Menorca. Mereixem jubilar-nos quan toca i ara necessitem cuidar en els nostres majors que ja massa han fet, Vinga, parau al report. Dins el report. Bona gent a Menorca. Dins el report. Vinga. On som? Som a Menorca. Per què? Perquè vull ajudar a la gent major de 65 anys a que se pugui jubilar. Com? Com s'han de fer les coses? Manifestant-nos. Policia de la jubilació. I què creus que se jubila aquí abans a Menorca? Un cavall o una persona? Macinets. Mesquins, cavalls. Els cavalls se jubilen abans, I de molt. Clar, que fan poca feina, perquè el meu que només portia per les festes d'amor i poca cosa més. A més, el cavall li dones el menjar i la persona se'l té que cercar el menjar. Manifestació avui a les 5. Aquí al costat, just al costat, que es diu França, els 62 estan fora, tu. Hi ha persones que fan hores i hores segudes, Que a partir d'ara començarà a ser un... Popanells, ja t'ho dic jo, un popanells. I els que fan feina drets. Un requisit per fer feina a Menorca és tenir més de 65 anys. O sigui, això seria discriminació positiva, no? I què creus que duis més anys? Respirant o cotitzant? Jo crec que cotitzant. Jo vaig amb tu. No. I amb aquí vaig. He vist les cartes de tots ara. Que és bo. No, meu no. Som estats dos. Jaleo? És perquè teniu un bon jaleo muntat en tot això de la jubilació, no? Perquè, Déu meu. Jo crec que hem d'anar a fer un pot de renou, aquí de fora. Crec que la manifestació, sí, ho deien de faró, però són 20. Pensió a revolució! Pensió a revolució! Tu tens burnout? Què és això? Que no hauríeu d'estar fent feina en aquestes hores? Trobes que jo, a l'edat que tinc, hem de fer feina i vosaltres no en feis? No vull treballar! Vull passejar! Jo me vaig jubilar de jove. De jove? Sí, bueno, jove. 52 anys tenia. Esperdals, quin privilegiat! I tu que me dius que no fem feina, tu també n'has fet a poca, Sí, compte. Amb aquesta antiguitat, mereix tranquil·litat! T'acabes de jubilar? Fa uns mesos. Ja tens les pipes pels coloms i tot això, ara que t'has jubilat? No, els colors no els han de menjar perquè són rates. Jo crec que t'aniràs ja mimetitzant amb el Jo temps, faig d'inspector d'obres, que és el que toca quan te jubiles. Ai, aquí hi ha una obra! Aquí hi ha una obra! Diguéssim, pots dir? Aquí teniu un lloc on amagau els jubilats o algo, perquè mirin les obres. No. Jo crec que les tenen amagats en el fons, a tots. Pensó revolución. Aquí el que se fa, tu creus que és edadisme a l'inversa? És a dir, emsidade se fa. Saps què és això? No. Edadisme a l'inversa. Sí. Emsidade. Sí, clar. T'has jubilat? Aquesta feina. Se n'ha a fer feina, sabó, perquè tenia pressa, que no s'ha jubilat encara. La pesca no vas bé, no? El que té no m'està fent feina. No? Deixa'm anar. Vos coneixeu tot, aquí, He tingut la funerària durant molt d'anys. Aquí, potser se m'han acabat de jubilar-se molt. De molt. Qui, per exemple, es jubila i es cap de mig any o un any es mor. Això no és vida. Quin benefici ha tingut, saps? Pensió, revolució. Me vull jubilar jo també. D'aquí 2 anys, si pot ser. D'aquí 2 anys. Pensió, revolució. Ai! Llum! Ara te traiem d'aquí! Llum! Me sents? ¿Me sents? Que está mi amiga aquí abajo. Está mi amiga aquí abajo. Llum, no passis pena. Ara te traiem. Cago en ell, anem a crear qualque cosa juntament. Vinga.
O sigui, tu creus que si jo me jubilara me ficaria dins un clavegueram? No, tanta sort que no hi eres en el final dins aquell clavegueram, però jo em vaig preocupar molt. Què te penses que som jo, una tortuga ninja o el pallasso aquell de It? Que no vins les tortugues ninja, que no ho he sabut mai? Leonardo, Miguel Ángelo, però tu te pegues Rafael. Oh, sí, Rafael, mi gran noche, quin Sí. temazo. Quin temazo, m'agrada. Sí. Saps què estaria bé ara avui? Com a gran noche. Jo? Que te n'anassis un poc. Trobes? Sí, perquè ara Que ves hem convidat i tu saps que jo, que som una persona amb una classe, m'agrada... No sé per què t'he donat tantes explicacions, fuig, ja està.